Bé, la idea potser d'aquesta taula seria la següent. Jo ara presentaré els diferents membres i potser podrem empalmar una mica amb el debat també del matí, de les dues ponències, i per tant també convido doncs, el doctor Joan Sant, la doctora Maribel Morente, que s'hi vulguin afegir quan creguin oportú. Els deixarem primer parlar una estoneta al voltant d'un aspecte que jo ara posaré sobre la taula. Em fa la sensació que l'experiència de tots nosaltres, i bé, més vosaltres que no pas nosaltres, els que ens dediquem més a l'àmbit humanístic, sobretot perquè ens interessa veure quina és aquesta experiència en la formació humanística en l'àmbit mèdic i les necessitats, les virtuts, els valors que això aporta justament en la formació dels metges o bé en el camp científic en general. Aprofitant la vostra experiència en les assignatures que heu impartit d'art i medicina o les mateixes pròpies experiències en les vostres respectives disciplines, seria interessant potser que comentéssiu una mica des de nivell particular una mica el vostre punt de vista. Abans de començar faré una breu presentació de la doctora Sara Pagans, investigadora de Ramon y Cajal del Departament de Ciències Mèdiques de la Universitat de Girona, el senyor Miquel Usuel Currià, ho he dit malament, art terapeuta, director del màster integratiu en art teràpia de la Universitat de Girona també, la doctora Fabiana Skornik, també Serra Unter, del Departament de Ciències Mèdiques de la Universitat de Girona, investigadora també, el doctor Humbert Massagú, també professor associat de Medicina de l'EG, director honorífic també de la Càtedra de Ciències i Humanitats Doctor Bofill, que també ens acompanyarà, li hem d'anar que s'hi afegeixi. Bé, per la meva part us cedeixo la paraula, potser podem seguir el mateix ordre d'esquerra a dreta i si de cas quan acabem doncs obrim un torn de debat i de paraula. Gràcies. Ha sido un poco una casualidad estar aquí y para nosotras es un regalo, la verdad, porque no sabemos ni la 10ª parte de todo lo que saben los que están aquí presentes, ni sobre arte ni sobre medicina. Sara y yo somos biólogas investigadoras. Bueno, Sara tiene un doctorado en biología molecular y yo en biofísica, o sea que venimos de campos muy diversos. Somos docentes en la Facultad de Medicina y también como regalo nos tocó esta asignatura porque la asignatura la organizó Lilith Lee, que ya no está en la facultad. Nosotras entramos a trabajar por interés propio como docentes y cuando Lilith se fue, Sara me dijo: ¿por qué no te haces cargo tú? Porque si no, nos vamos a quedar sin la asignatura. Y estábamos las dos muy interesadas en todo lo que estaba pasando. Bueno, yo le dije, bueno, lo hacemos entre las dos y ahora hace ya 3 años que estamos nosotras a cargo de la asignatura. Para contarles, entonces, bueno, cuando nos invitaron a venir, la verdad que me parecía que no estábamos a la altura de las circunstancias, pero dije, bueno, vamos y les contamos simplemente nuestra experiencia, porque la verdad que para nosotros es muy importante poder interaccionar con gente que realmente tiene el conocimiento y que a lo mejor nos pueden aportar cosas que se traduzcan en muchos beneficios para nuestros alumnos. Entonces, les quiero contar un poco lo que hacemos simplemente. Y para eso les tengo que comentar un poco que el método de enseñanza que utilizamos en la Facultad de Medicina es el método de aprendizaje basado en problemas, con el cual se le presentan, esto no es solo en esta asignatura, sino en todas las demás, se les presenta a los estudiantes un problema y ellos, a partir de lo que leen, si es escrito o en este caso que son imágenes, tienen que ver qué material necesitan buscar y aprender para poder resolver el problema. Entonces, la asignatura esta son solamente 3 semanas, o sea, 3 semanas son 3 problemas que les presentamos a los alumnos, cada uno de 3 sesiones, con lo cual los objetivos que hemos puesto en la asignatura son muy sencillos. No vamos a poder desarrollar muchas cosas ni de historia del arte ni de historia de la medicina, sino que nos enfocamos en el objetivo principal, y es que los alumnos aprendan a observar.
que por un lado aprendan a observar, que eso que están observando aprendan a comunicarlo y que aprendan a encontrar toda la información que les sirva para poder hacer una interpretación. Bueno, esto es lo que tenemos puesto acá. La asignatura es en inglés, por eso tengo esta es la presentación que hacemos y lo tengo en inglés. Es sobre todo describir, analizar, evaluar, para lo cual necesitan adquirir una serie de conocimientos, relacionarlo también con sus experiencias personales y dar una interpretación. Una de las cosas que hacemos bastante énfasis con los alumnos es que no es lo mismo lo que uno piensa que lo que uno sabe. Cuando primero vemos la pintura, todos dicen lo que piensan, pero después eso hay que nutrirlo de distintos conocimientos para poder realmente llegar a los demás. He puesto como ejemplos algunas de las pinturas que utilizamos. Esto seguramente lo conocen todos, son los monomaníacos de Géricault. Y es interesante cuando les presentamos esto porque lo primero que ven es que dicen que están locos, que hay gente que está loca. Y lo que nosotros tratamos entonces que hagan los alumnos es que nos traten de decir dónde ven esa locura, porque nosotros estamos viendo una pintura, no estamos viendo a alguien que ni siquiera está haciendo algo. Entonces, que traten de encontrar los rasgos que les están indicando que estas personas están locas. Entonces, en esta en particular, por ejemplo, terminamos trabajando mucho sobre la mirada. Esto es en la primera sesión. En la segunda sesión, ellos ya tienen que haber buscado información sobre el cuadro, tienen que saber el contexto histórico. En esta en particular, bueno, aprenden sobre cómo fue el comienzo de la psiquiatría. Fue muy interesante este año que utilizamos esta pintura porque una de los estudiantes dijo que claro, que si estas personas estaban locas, cómo se quedaban ahí quietas, si las debían sedar. Y claro, recién en ese momento se dio cuenta que en esta época no tenían benzodiazepinas ni ninguna cosa como para mantenerlos así tranquilos. Entonces, a raíz de eso, también se pusieron a investigar qué es lo que se podía hacer en ese momento para mantener a las personas tranquilas. Y este es el tipo de actividades que hacemos. Se los quería mostrar porque para mí fue realmente muy muy gratificante porque el año que trabajamos con esta pintura, que salió obviamente todo el tema del tétanos, pero tenía una alumna que ya estaba por recibirse, que estaba haciendo esta asignatura porque quería hacer algo distinto, estaba cansada de tanta medicina y claro, entonces no quería entrar en los temas médicos, quería ver la parte más artística. Y bueno, nosotros les insistíamos que realmente lo que queremos es poder conectar las dos cosas y finalmente fue esta alumna la que encontró toda una serie de artículos del tétanos en 1816. Estos son el tipo de cosas que cuando nos sucede esto decimos, bueno, estamos haciendo algo y está funcionando. Y el otro aspecto que tratamos también mucho en la asignatura es toda la parte del trato entre el médico y paciente, que bueno, ya se habló hoy y este es uno de los cuadros que utilizamos porque tiene mucho para decir. Lamentablemente hasta ahora no he logrado que ninguno de nuestros alumnos de Girona vayan hasta Barcelona a ver el cuadro, pero bueno, seguiremos insistiendo. No quiero demorar más porque somos muchos. Tenía un ejercicio que les hemos hecho hacer, es que el primer día de clases les ponemos un cuadro, les pedimos que lo describan y el último día les pedimos que lo describan nuevamente. Bueno, después se los puedo compartir si quieren, pero realmente vemos que aparecen muchos cambios en la forma en que describen después de haber visto porque también tenemos gente que viene a darnos seminarios, cualquiera está invitado aquí porque nosotras, como dije, no tenemos una base sólida en arte
y a introducir a los alumnos en elementos pictóricos que les sirven luego para poder hacer mejor la descripción. I bueno, la dejo a Sara que cuente un poco su parte de la experiència. I la veritat és que hem après nosaltres molt i creiem que també els alumnes veiem un canvi en ells. La meva experiència és que alguns fan l'assignatura perquè ja estaven ja interessats en l'art, d'altres, en canvi, no estaven tan interessats en l'art, però descobreixen que ho estan durant el curs de l'assignatura, descobreixen una part d'ells que no coneixien. I això, tinc alguns exemples, per exemple, un alumne que vaig tenir fa 3 anys ja, i ell havia començat a estudiar enginyeria i després es va passar a medicina i era un alumne que ell deia molt de matemàtiques, molt de ciències, molt recte, i al final de l'assignatura era l'expert en totes les tècniques de chiaroscuro, buscava tota la informació sobre com eren el tipus de pinzellades, els colors, i llavors va descobrir un món que no coneixia i jo crec que ho va agrair, no? Va agrair molt aquesta part humanística i relacionada amb la medicina també. I llavors jo crec que en aquest context també crec que és important la feina que estem fent, tot i que només és una assignatura optativa, però crec que els hi dona aquesta part humanística en els futurs metges, no? I el que comentava abans en Joan Sant, que dividim tant les ciències i les humanitats i en realitat som persones i ens pot agradar tot, ens pot agradar les ciències i les humanitats i jo crec que ens fa més persones ser un global que entenem una mica de tot. Una altra experiència, un alumne, hi ha alguns autors o alguns pintors que són molt atractius pels alumnes, algunes figures, com per exemple cada any surt, si no la treballem a classe, ells la presenten en un seminari, que és la figura de Frida Kahlo, i llavors l'any passat per exemple tenia també un alumne que m'enviava e-mails sobre vídeos que havia trobat, articles, i llavors quan veus aquest feedback dels alumnes, aquest interès d'ells en aprendre més, doncs llavors és molt reconfortant, no? I això en general, que agraeixen molt estar en aquesta assignatura, o sigui, s'ho passen bé. Jo sempre, en general, també veig una evolució des del primer fins al tercer problema. El primer problema, quan els hi mostrem el quadre, no estan gens acostumats a descriure el quadre. I els hi mostrem i no saben per on començar. I en canvi, el tercer problema, doncs ja veuen elements que al principi no haurien vist. Veuen petits detalls, la llum, el tipus de traç, veuen la composició i llavors fan una evolució. I una mica la idea també és que aquesta capacitat d'observació i de descripció els ajudi a ser com a metges, perquè quan siguin metges tinguin aquesta virtut de poder analitzar bé la persona que està malalta o que té un problema mèdic. I també volia comentar un exercici que fem i que els agrada molt i que fins i tot aquest any me'l demanaven. Podem fer aquest exercici? I que és que dividim la classe en dos, la meitat de la classe està mirant a una pintura i l'altra meitat de la classe no, mira de cara a la paret, i la meitat de la classe que mira la pintura han de descriure i els altres l'han de dibuixar. Llavors, clar, aquí sí que les seves capacitats de descripció han de ser molt bones, perquè si no els altres no ho dibuixen bé, no ho saben dibuixar bé. I en aquests exercicis ens ho passem tots molt bé, però a més ells veuen, jo crec que se n'adonen de la importància d'una bona descripció. I per ara jo crec que ho deixaré aquí i així donaré la paraula a la resta de membres de la taula. Moltes gràcies. Una qüestió, efectivament, jo soc artterapeuta, soc psicòleg d'orientació clínica i psicoanalista
I en el que fa referència concretament a l'art-teràpia, només un petit apunt. Aquí no és una activitat reconeguda com una professió, cosa que no passa, per exemple, al sistema de salut anglès, que està integrat en el mateix i proveeix d'art-terapeutes tant a la salut com a la salut mental, com al camp de l'educació i de la integració social. Aquí estem intentant desenvolupar-lo. La Universitat de Girona, amb el màster al 2004, va ser una de les capdavanteres que ha apostat per fer real aquesta possibilitat. I bé, hi ha tota una organització d'associacions professionals i una federació espanyola que intenta que aquest reconeixement es pugui produir. Bé, hi ha molts punts per pensar el tema de l'art-teràpia, perquè l'art-teràpia el que fa justament és incardinar l'experiència artística amb la salut. Un dels més renombrats art-terapeutes a nivell històric és Adrian Hill, un home que per la seva tuberculosi tenia que estar en sanatoris en períodes perllongats i va veure que quan associava el tractament que rebia, el tractament mèdic que rebia, amb la seva activitat principal, que ell era com a pintor, tots els símptomes disminuïen, s'afluixaven i donaven pas a una activitat i a un sentiment molt més saludable d'allò que estava visquent. Aquesta és una de les primeres experiències, que són experiències empíriques. Aquí tindríem que entrar en un altre tipus de discurs ja, veure quin tipus d'investigacions ens poden garantir el coneixement de què és el que cura, perquè és com l'Ein Entralgo, a la història de la medicina, ell parlava del naixement de la psicoteràpia. Deia que primer es feien acompanyar els físics, anaven a veure el malalt, els tocaven, els palpaven, miraven, provaven les orines i deia quin règim tenien que fer. El malalt no feia cas. Llavors, a poc es van anar fent acompanyants per retòrics, el físic agafava, mirava, palpava, receptava i llavors el retòric parlava. Parlava, convencia la persona, seguia la dieta, el tractament i curava. I al final era aquesta disjuntiva, que és el que cura, no? Què és el que curava? Bueno, és igual, és un petit joc, això. És un petit joc, però no del tot, perquè, per exemple, la doctora Maribel Morente, això ho deu conèixer, a Berroes, va tenir un gir cabdal en la seva posició en quant a metge. Sabeu que va ser filòsof, moltes coses. Quan el seu mestre obria un cadàver i deia, no sé per què ho dic en castellà, però és igual perquè ho vaig llegir en castellà, deia, este cadáver está mal hecho. N'obria un altre, este cadáver está mal hecho. Al final, Averroes deia, però ¿cómo puede ser, ¿no?, que tantos cuerpos estén mal hechos? Algo no debe, ¿no?, entre el libro y la experiencia, que es, al final la cuestión es aprender a mirar para poder ver, cosa que no es sencilla y que, aunque todo el mundo conoce esta diferenciación entre el mirar y el ver, sigue siendo algo difícil volver a lo que hacemos un campo de experiencia donde algo nuevo pueda acontecer. Picasso, per exemple, deia, jo no cerco, jo trobo, no? Jo no busco, encuentro. I no ho deia per narcisisme o per prepotència, sinó que senzillament i sincerament la seva experiència tenia que veure amb això, que és en el fer, és un deslliurar-se de les coses conegudes, és en el fer que un va trobant, i no només va trobant, sinó que va produint noves descobertes, sorpreses. Francis Bacon deia el mateix, deia, jo tinc la imatge absolutament clara en el meu cap de què és el que vull pintar. Tinc la capacitat tècnica absoluta per fer-ho. Sempre que ho faig,
surt algo diferent. Aquest punt del fer i dels processos creadors crec que és algo molt important. El mateix Chillida, quan el seu pare al final li va permetre que s'endinsés en el camp artístic, ell anava a una acadèmia i dibuixava del natural, no? Pim, pam, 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 i ho feia perfecte, calcat, no? I tothom el felicitava i ell la primera setmana va estar molt ufanós, que bé, no? Però després va dir, ui, això no va bé, i ho va començar a fer amb la mà esquerra. Llavors, clar, el que apareixia amb la mà esquerra no era el mateix que aconseguia a la dreta, i tot el món li deia, però ¿qué estás haciendo? ¿Qué estás haciendo? Si te queda tan bien cuando hablas con la derecha, dice sí, pero tengo un problema, porque si del ojo al trazo, ¿no?, hay un automatismo tan directo, yo no me fijaré nunca en qué es lo que estoy viendo. I per això ho va començar a fer des d'aquest altre lloc. Per tant, aquesta qüestió del veure com la possibilitat de fer que el que estem vivint sigui una autèntica experiència, que vol dir que es produeixi en aquest moment. Algo que Winnicott, que era pediatre i també psicoanalista, anomenava sentir-se viu i real. Experiències que no sé si a vostès els hi passa, però que no ens adornen al llarg del nostre dia a dia. Jo moltes vegades, quan acaba la jornada, em pregunto què del que he fet avui realment m'ha fet sentir real. No si he fet coses que tècnicament sé fer, no? Parlar, bla, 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 bla. Sí, es pot parlar molt educadament, no? Molt curosament, mirant, però què hi ha que em faci sentir viu en el que faig i què hi ha que pugui transmetre alguna cosa d'això? L'art-teràpia, doncs, es basa en dos pilars que són fonamentals. Un que és tota la relació, anem a dir així, la relació de comunicació, la relació humana, que té a veure amb el vincle i amb la transferència, i després també els processos creadors que convoquen l'experiència de produccions amb diferents llenguatges artístics. Però, insisteixo, és algo que va en el desencontre a lo ja conegut. Per això l'art-teràpia no és interpretativa, no dic que no hi hagin qüestions projectives, que no siguin interessants, que els crítics d'art no ens diguin com s'ha de llegir un llibre o que ens ensenyin, entre cometes, com s'ha de mirar un quadre. Per això per nosaltres, dins del camp de l'experiència de l'art-teràpia i dins del camp del desenvolupament dels processos creadors, que són els que produeixen realment canvis en les persones, al nostre entendre, això no és el focus del nostre interès. Bé, segurament també hi ha moltes coses a poder dir, però ho farem tanmateix en el diàleg. Gràcies. Convidat, jo aquí em sento molt petitó perquè jo soc bàsicament otorrino, faig pràctica de medicina i la meva relació amb l'art és, diguem-ne, tangencial. En qualsevol cas, quan vaig veure el títol d'aquestes jornades i el títol de la taula rodona, va venir al cap de per què se'n diu l'art de la medicina? No és cap art. Si màxim és una artesania. Jo no creo res i a més procuro fer-ho sempre igual perquè no em surti malament com cirurgià. Jo puc ser molt bon artesà però no sóc un artista. Si interpretes l'art, segons el meu entendre, com un sentiment tant per part del creador, que pot ser un sentiment fins i tot una expressió de malaltia, com pot ser Munch, com poden ser Goya, com poden ser altres artistes, i també un sentiment per part del receptor, que pot ser un sentiment agradable, un sentiment de rebuig, fins i tot. Llavors, això de l'art de la medicina, jo penso que no és veritat, no és cap art. És una cosa que tu aprens, que tu la fas més o menys bé, si et dediques a la cirurgia operes més o menys bé, però jo en cap cas em sento un artista, puc sentir-me un artesà. En qualsevol cas, llavors la relació de meva, estic parlant personalment, però del metge amb l'art,
moltes vegades és indirecte, aquí s'ha dit moltes vegades. És a dir, és diguéssim, la interpretació d'alguna manera de lo que t'està dient aquella obra o la implicació de la medicina o de la malaltia en aquella obra. I estic pensant en literatura, estic pensant en música, estic pensant en quadres, estic pensant en això. I llavors hi ha una cosa que en parlàvem, em sembla que era ahir, sí, era ahir amb el doctor Campo, que per què és una espera en Goya? I llavors el tio va explicar, va dir, no, jo com a metge em va cridar l'atenció que diguessin que en Goya, en Fortuny i no sé qui més havien mort per intoxicació de plom. Això no pot ser. Llavors va començar a investigar de què havia mort Fortuny, de què havia mort Goya, i va entrar en el món de Goya a través de la medicina. I ha entrat en el món de l'art a través de la medicina. Una altra cosa que em va cridar l'atenció, el doctor Madera, que està allà sentat, que és traumatòleg, quan vam anar a veure l'obra de Greco a Toledo, ell es fixa amb els peus. I saps, diu, mira, Jesucrist tenia un galindó, tal qual, és així. I des d'aleshores jo m'he fixat amb els nassos. I resulta que si us fixeu, sobretot en les obres corals, tots els nassos són iguals, habitualment iguals que el del rei. El pintor, amb retratos sí que pinta el nas, però amb corals tots tenen el mateix nas, i això, si us mireu tots, no tenim cap el nas igual. I ara m'has deformat a mi la visió de les quadres per això, no? Vull dir, dius, ostres, no sabien pintar nassos, o no sé si no en sabien o els donava la gana, però són visions, diguéssim, quasi deformades de l'art en tots els sentits. De la mateixa manera que en el curs aquest que donarà Campo de la literatura és l'estudi, o sigui, la visió mèdica de les obres de la Peste, de la història de Sant Michel, de tot això des del punt de vista mèdic. Llavors aquesta seria la relació amb l'art i la relació de la salut amb l'art i l'art amb la salut, i aquí entraria també amb el que ha dit ell, és a dir, és una situació que ja dic, jo penso, com t'ho diria jo, depèn més de la persona i no de la professió, la teva relació amb l'art. Jo per ser metge no tinc per què ser més o menys aficionat a l'art, això és potser per l'educació o perquè el que he dit abans, d'un sentiment, i a partir d'aquí, des del teu món, veus l'art i l'interpretes d'una altra manera, de la mateixa manera que la mateixa obra a mi em pot donar una sensació de rebuig i en el meu costat semblar-li meravellosa. I aquí entren molts factors. I amb el camp de la literatura, per exemple, simplement, i per acabar, i no canseu-vos més, aquest dia em va arribar un article que té un fallo segur, no pot ser, perquè si no els meus fills viurien molt menys que jo, que diu, està escrit en el Social Science and Medicine, que no, d'allò, a chapter a day, association of book reading with longevity. És a dir, si llegeixes un capítol al dia, teòricament dels dos grups estudiats, els que llegeixen un capítol al dia viuen molt més. Els meus fills no han llegit mai res. Per tant, jo llegeixo un capítol al dia. És clar que això té molts fallos. Vull dir, si llavors ho analitzes des del punt mèdic, evidentment si trobes malament no tens ganes de llegir. Si tu estàs malalt no llegeixes. I o llegeixes molt poc. I el que es troba bé i està d'allò i té temps, llegeix més. Clar, vull dir, però són curiositats fins i tot amb la literatura, que dius, bueno, fins aquí arribem, no? Vull dir, les interpretacions i la visió mèdica a vegades és una mica deformada amb tot, i a vegades no, a vegades et dona un plus. I aquesta potser seria la relació que me demanes com a metge amb l'art. Potser jo et diria com a persona, m'agrada l'art, m'agrada la música, m'agrada tot, i com a metge potser és el plus que em dona d'interpretar-ho d'una manera determinada, que potser l'interpreto diferent de tu o d'ell o del de més enllà, i aquesta seria la meva relació, si fem cas del títol de la taula rodona. Que nosaltres ens ho hem preguntat també moltes vegades, i de fet una de les lectures que solem recomanar als nostres estudiants, de fet són més d'una, però d'importants, sovint els hi hem intentat explicar que el pintor no sempre pinta el que veu, no sempre pinta el que sap, no sempre pinta el que creu que sap, i a vegades pinta el que imagina, és a dir, moltes vegades
justament la doctora Morente ens ho ha ensenyat, no? L'anàlisi visual no sempre ha de concordar exactament amb allò que nosaltres creiem que pot haver al darrere. De fet, llibres com Gombrich, Arte i Il·lusió, o Berger, Motors de Ver, no? Que hi hem acudit bastant nosaltres per fer-nos preguntes semblants a les que ens podem fer tots plegats. Això d'una banda. De l'altra hi ha un debat que és molt interessant, que nosaltres també l'hem hagut d'afrontar sovint, aquesta diatriba entre art i artesania, entre què és allò mecànic amb allò intel·lectual, allò manual amb allò mental, que de fet és un dels grans debats amb el canvi, amb l'entrada del Renaixement, podríem dir, no? Aquest assoliment de la condició intel·lectual de l'artista que el diferenciï de l'art mecànica, no? Que el diferenciï de l'ús de la força, que el diferenciï del fet d'embrutir-se, de no treballar amb les mans, sinó treballar amb la ment. De fet, és un dels grans debats, diguéssim, de l'entrada a la modernitat. Atenció, per emulació amb allò que ells llegien, que creien que feien els antics. I que quan hem vist justament el debat entre cirurgians i metges teòrics, doctors, en el fons estem en aquest mateix debat que els mateixos artistes l'estan tinguent en el mateix moment. Però això és interessant, aquests punts de confluències. I encara hi ha un aspecte més que m'has fet recordar amb això dels nassos. Ja va haver un gran expert en nassos i mans, de fet va ser Giovanni Morelli, un dels grans metges i crítics d'arts que va introduir aquesta metodologia d'anàlisi basada justament en l'anàlisi morfològica, no? De buscar quants nassos són iguals per intentar trobar unes pautes d'estil, unes pautes de comportament d'estil de l'artista. Bé, això és només alguns apunts. Bé, això en quant a reflexions que jo puc aportar en aquesta qüestió. Sí que m'he trobat interessant respecte a l'assignatura que esteu portant a terme i fer-vos un parell de preguntes per curiositat. Per exemple, sempre ho feu en pintura? Això seria una qüestió. És figurativa o introduïu, per exemple, pintura abstracta en l'anàlisi? Vull dir, quan es basa en l'observació empírica, no? És dir, el punt de partida sempre és figuratiu i encara, per exemple, només pintura o, per exemple, no sé, escultura o la música, la literatura també. No sé, són així les preguntes que plantejo. I si és, per què? Vull dir, a veure si... Vale. Bueno, la primera pregunta es si es pintura, siempre sí, y básicamente porque tenemos poco tiempo, es una asignatura corta. Teníamos en la facultad también una asignatura que era medicina y literatura, y que también la había empezado Lilith Lee, pero ella venía del campo de las humanidades. Nos atrevimos a la de arte, pero a la de literatura no nos atrevimos, tenía otras complicaciones. En cuanto a si es arte figurativo o abstracto, de momento no nos hemos atrevido a hacer nada abstracto, porque, como decía, el trabajo fundamental lo hacen los estudiantes del trabajo de búsqueda. Si nos cuesta bastante con obras figurativas, con abstracto sería mucho más difícil. Sí, en los seminarios que vienen a darnos, que este año, bueno, ya ha venido otras veces, ha venido Ana Otero, que ella fue investigadora en el Museo Dalí. Bueno, les ha mostrado cosas bueno, no solamente de Dalí, pero nos ha puesto pintura surrealista y ha hecho algunas cosas de arte abstracto, pero como ejemplos de cosas. Trabajar con eso para nosotros sería más difícil. ¿Puedo aprovechar para hacer un comentario sobre...? Mesa redonda, abierta. Vale. Qualsevol aportació al públic també, Em sembla que tindrem un micròfon que anirà voltant per la sala per si volem fer alguna aportació. No, que yo justamente quería comentar que una de las cosas que nosotros nos van sucediendo, porque no es que tenemos todo tan planeado con la asignatura, tenemos fijos los objetivos que comentaba antes, pero después hay cosas que nos van sucediendo, y una es esta cosa de que
miramos una pintura y a través de mirar la pintura y de poder entender todo lo que ve en la pintura, se dan cuenta también que en la medicina, cuando uno está mirando un paciente, no está viendo solamente un hígado o no está viendo solamente un intestino, sino que hay todo un contexto que es el mismo tipo de trabajo que han hecho con la pintura para entender que, bueno, que al principio ven cosas y pueden más o menos describir los elementos, pero después cuando empiezan a ver en qué época fue hecha esa pintura, con qué elementos se contaban en ese momento para hacer la pintura, cuál era, con qué se enfrentaba cotidianamente el artista, cómo reflejaba cosas de la vida, entienden que lo que ellos creían que, que era algo solamente visual, tiene un montón de otros componentes. Y de esa manera también creo que pueden ver que cuando uno se enfrenta a un paciente hay todo un mundo detrás que no es solamente... yo no soy médica, es como... En realidad yo lo digo como paciente y no como médica. Jo, si em permets, dos comentaris. Un és, això que dius tu, de no veus un fetge, no veus un d'allò, però en el meu cas, que sóc molt dolent recordant noms i cares, com veig un pacient, dic, aquest tenia un colestatoma, aquest és el el recordo per la malaltia. Es todo un contexto, es la obra de arte, la enfermedad. No por el oído, lo recuerdo por la malaltia. Quina por. Em passa, ho sento. I l'altra cosa que volia dir és que com a mínim, parlo per mi, una mica la meva relació amb l'art i amb els artistes, siguin pintors, escriptors, músics, és la meva incapacitat per pintar, dibuixar, fer música o escriure. O sigui, és una mica un sentiment d'enveja, d'inferioritat, i això fa que m'hi fixi molt i sigui molt devot. Però també seria per aquí, aquesta relació personal, ja no dic de medicina. Això per mi també té moltes coses així. M'encantaria saber tocar un instrument i sóc incapaç de portar el ritme de res. Entens? Vull dir, això que soc otorrino i teòricament la cosa de l'audició ho haig de portar, tinc una oïda musical horrorosa, però m'agrada molt la música i m'encanta veure tocar el piano i tot això, però jo no en sé ni en sabré mai, ja no tinc edat. I una mica aquesta relació amb l'art també és una mica això, aquesta sensació d'inferioritat que el veus, que m'imagino que és el mateix que un sentiment religiós, en el fons, que és una cosa superior, que tu no hi arribaràs mai i que et fas devot de determinades coses, i bueno, amb un sentit crític això sí, però és així. Sí. Tenim un micro. Ahora te traeré un micrófono. Bueno, quería comentaros, sobre todo a vosotras que tenéis esa clase tan particular, si os habéis planteado algo que además yo creo que en medicina es importante, al margen de la descripción, que está bien, pero yo me plantearía, les preguntáis qué emoción sienten. Está claro que además, como decía Miquel, que la obra en sí es emoción, es un resultado de la propia emoción del artista, pero también lo es del receptor de la obra. El espectador deposita sobre la obra una emoción también. Habéis preguntado a los alumnos qué emoción le produce, porque eso es primario, eso va a salir de otro sitio. Una cosa es describir, y cuanto más técnico, pero te separas, tomas distancia del cuadro para describirlo con detalle, intentas ser imparcial, por así decir. Pero cuando te implicas emocionalmente, ya hay en el sustrato otra cosa, que no pertenece a la observación solo. Y eso es lo que les va a ayudar más, quizás, a estar frente a un paciente y empatizar con determinadas circunstancias suyas. La vivencia de la propia enfermedad. En este caso es, quizás el pintor refleje el sentimiento del propio paciente ante su propia, su cara es un reflejo de esa emoción que para él es no solamente el padecer esa enfermedad tan estigmática, sino el ser pintado para que quede un reflejo permanente de esa enfermedad suya. Es como el caso de los devotos, eso fija la imagen, pero fija la imagen intemporalmente, no solo ahora, a través del tiempo. La gente sigue viendo
esos exvotos y le sigue sugiriendo es fundamentalmente emoción religiosa, personal, íntima. Entonces, lo digo porque a lo mejor eso os enriquece más. Yo sé que os daría más trabajo, pero a lo mejor eso, y sobre todo a ellos también les resulta hacer una catarsis. Es como, no solo soy médico, es que también soy padecedor de enfermedad, soy paciente, ¿no?, de posible enfermedad, pero sobre todo soy persona. Y yo creo que eso se enseña tanta tecnificación de todo, que entre eso y que luego hemos implantado la máquina de ordenador delante, entonces hay un trío ahí un poco incompatible, ¿no? Pero ¿qué les supone a ellos contemplar un enfermo en una imagen que se le ha hecho al enfermo, ¿no? Yo creo, vamos, lo digo, no sé. Pues, contesto en català o en què? Sí? Bueno, doncs la veritat és que sí, que també en parlem de les emocions i de què senten, sí. O sigui, potser abans no ho hem explicat del tot, però a part de la part descriptiva, intentem de fet començar per la part descriptiva, però és molt difícil perquè de seguida interpreten. O sigui, a vegades els hem de comparar i intentar descriure sense interpretar, però i a part de la interpretació, que sobretot la poden fer quan ja coneixen el context històric o el context de l'artista i tot això, sí que parlem de les emocions, què senten. Hi ha una sèrie de preguntes que els hi fem, no? Com se sentirien si estiguessin dins el quadre? O abans de saber el títol, quin títol li posaríeu en el quadre? I què us agrada, què us fa sentir? Tristesa, us fa sentir... Sí que parlem d'aquestes emocions i sí que surten debats a vegades d'un li fa sentir una cosa i en un altre alumne té un altre sentiment respecte a aquell quadre i llavors es comenta per què et fa sentir això, no? Doncs l'altre dia un d'ells deia que el que li fa treure com més emocions fortes són els quadres de Goya i els altres no ho podien entendre, no? Perquè doncs cadascú té la seva percepció de l'art i llavors sí, no sé si la Fabiana vol afegir alguna cosa més sobre això. Bueno, poco, porque ya lo has dicho, pero sí aprovecho más que para comentar, para preguntar, porque uno de los problemas con los que yo me he encontrado haciendo esta asignatura, que nunca lo había pensado, es que claro, trabajamos todas las emociones, la interpretación, pero después resulta que cuando buscan información sobre el cuadro, todos los que estaban ahí eran modelos, no eran la persona que estaba enferma, por ejemplo. Claro. Descubrir eso después, creo que eso es como, sugiere esa trampa, pero claro, sí, porque conocía, pero claro, todavía le da mucho más digamos, realismo incluso, si me apuras, aunque sea un realismo fingido, porque se ha elegido a alguien que quiere interpretar un papel. Pero claro, lo que es eso, jugar, en definitiva, el arte muchas veces es eso, no juegas con el otro que te observa, ¿no? Porque en definitiva lo haces que te observa, ¿no? Y además la mirada es hacia al observador, está mirando al observador, esperando, ¿no? Ser mirado de otra manera, ¿no? Entonces, claro, me parece eso, un juego, que muy bien, si incluís eso, me parece fantástico. Si además incluís descripciones literarias de algunas obras del momento, haríais el círculo. Ya. Me gustaría añadir algo y, a ser posible, hago un ruego de entrada, que es de no ser tildado de demasiado disruptivo ni de naif, ¿eh? Pero las emociones no se pueden describir. Las emociones solo se pueden vivir. Por ejemplo, uno puede ponerse de acuerdo en nombrar qué es lo negro, una determinada longitud de onda, etcétera. Bueno, pero ¿qué es lo negro de lo negro? Pertenece al campo del sujeto, pertenece al campo de la subjetividad. Lo mismo nos pasa con el dolor. Podemos establecer escalas del dolor, ¿no? Y existen. Pero, ¿qué es el dolor del dolor? Es algo absolutamente subjetivo, ¿eh? Nosotros intentamos
ir con un cazamariposas y atrapar las emociones y luego las pinchamos con una agujita y decimos amor, odio, temor, lo que fuere. Pero es una triste traducción, es una triste plasmación, representación de lo que es las emociones. Las emociones, por definición, solo se pueden vivir, pero es como del orden de lo inconsciente, porque en el tema de la escritura, ¿cuántas veces cuando nos ponemos a escribir, nosotros estamos en ello y de repente decimos, no, no se trata de eso? No se trata de eso, no se trata de esa palabra. ¿Quién dice que no se trata de eso? El artículo no está escrito, el libro no está escrito. No es que no seamos fiel a un original. Hay algo en nosotros que es generador, que son series de pensamiento inconscientes que están habilitados por un campo emocional que toca a la inserción entre lo somático y lo psíquico, que es del orden de lo pulsional, que marca, digamos, que ciertas cosas tengan una forma de representación y no tengan otras. Pero a mi modo de entender, me parece muy interesante jugar en el buen sentido de la palabra con las emociones, pero el mejor juego que se puede hacer con las emociones es darle una forma. Así como cuando escribimos con adjetivos calificativos nos sale un churro, un auténtico churro, y se trata de encontrar una forma que pueda no solo describir, sino que pueda reabrir nuestra relación con lo que intentamos nombrar. En el campo emocional es lo mismo. ¿Cómo encontramos una forma de representación que va a tener una vida propia en, por y de sí misma? Esa es la cuestión. Bueno, para mí, perdón, para mí. Sense ànim de frivolizar, pero lo que decías del sentimiento enfrente a un cuadro de las distintas personas, me has hecho recordar, yo soy muy aficionado a hacer catas de vinos. Entonces el experto te suelta lo de sabor a canela con vainilla y préssec i no sé què més, i tu dius, m'agrada aquest vi. ¿No? Y el de al lado te dice, pues a mí no. Es eso. Es decir, el arte es eso. O sea, una cosa es lo que te expliquen, qué tal, y que el pintor quiso y te dice, pues a mí no me gusta. Por ejemplo, a mí Tapias me horroriza. Hay gente que le encanta. Pues bueno, allá ellos. ¿Entiendes? Pero claro, es así. O sea, el arte es eso, es un sentimiento, es lo que he dicho al principio, y nada más. Y cada uno lo tiene distinto, y no tiene por qué a mí gustarme lo que a ti te gusta. Doctor Puigvert. Jo crec que es fa més que evident la importància, és una obvietat, però després els diré que per determinats sectors de la historiografia no és tanta obvietat. Les obvietats a vegades s'han de recordar. És a dir, jo crec que aquí hi ha un comú denominador, que és la importància de les imatges per als historiadors o per l'anàlisi en perspectiva històrica en aquest camp, avui en el camp de la salut. En la historiografia, que té una història molt llarga, en el segle XIX el paradigma historiogràfic hegemònic, el positivista, d'arrel germànica, va sacralitzar el document escrit. I encara hi ha sectors de la historiografia que estan, des d'un punt de vista teòric, amb altres paradigmes, però encara estan amb la sacralització del document escrit, que evidentment no seré jo, que bona part de les meves recerques, en el 95% s'ha fet a base de documentació escrita, que carregui contra el document escrit, que és important d'analitzar. Però ho és tant com altres tipus de fonts d'altra naturalesa. I aquí jo crec que és important. És clar que els historiadors de l'art, des de sempre, entre cometes, heu treballat la imatge. Avui ens han posat en evidència la importància, una assignatura optativa, d'acord, però absolutament important. Quan un mira el quadre d'unes assignatures d'una facultat, es poden deduir moltes coses. Tan significatiu és la presència d'una assignatura com la seva absència. Per tant, que a la Facultat de Medicina de la Universitat de Girona hi hagi una assignatura optativa, un mòdul, 3 setmanes, és igual. Marca, diguéssim, ja se'n poden fer moltes lectures. Per tant, és evident que la docència que esteu fent a la Facultat de Medicina dona importància a la cultura visual, com segur
com ens ho ha demostrat aquest matí la docència de Maribel Morente a la Facultat d'Enfermeria a la Complutense de Madrid. Això és evident, però, per exemple, en la història renovada de la cultura, per exemple, Peterburg, té un llibre provocatiu pels historiadors tot curt, no provocatiu pels historiadors de l'art, que és Visto y no visto, el uso de la imagen como documento histórico. Jo quan amb una assignatura de caràcter metodològic a la Facultat de Lletres introdueixo el tema de la imatge, sempre m'agrada començar citant a Peterburg per escandalitzar els meus estudiants amb sana provocació, buscant una sana provocació. Aleshores els cito aquella paraula de dir els historiadors som analfabets visuals. Per marcar una mica la importància, la capacitat de l'observació, com s'ha dit, de l'anàlisi, de no caure en la ingenuïtat de pensar que la imatge és un sinònim de la realitat, que hi ha la subjectivitat de la mirada, del fotògraf o del pintor, i per tant ens hem de preguntar qui és, en quin context crea, quin és el seu objectiu de la seva obra, etc. Per tant, jo crec que això és així i és important anar fent forat en aquest sentit. Insisteixo, això que és tan evident d'aquesta jornada en altres sectors de la historiografia, de la història cultural o de la història social o de la història política, fins i tot no s'ha analitzat amb contundència ni de manera sistemàtica i tal. I després, finalment, una observació sobre la ponència de Fina Paré sobre els exvots, que m'ha interessat moltíssim. Amb recerques de fa bastants anys que jo havia desenvolupat a partir de les visites pastorals, que era la documentació escrita que generaven els visitadors que visitaven les parròquies, vaig observar, i això tal vegada explica la poca conservació dels exvots, que hi havia exvots en plata o cera que el visitador al segle XVII o al segle XVIII, davant de la necessitat d'arbitrar mecanismes de finançament per fer un nou temple, per exemple, o un nou retaule, autoritzava la venda de les presentalles. És a dir, per tant, presentalles acumulades al llarg del temps i que es podien fondre, si eren en plata, per tant, per obtenir recursos monetaris per finançar altres obres. Per tant, aquesta seria un exemple, i amb això acabo i ho relligo, de la necessitat de complementar l'anàlisi de la imatge amb el text, és a dir, no hi ha d'haver-hi contradicció amb documents de naturalesa escrita. Moltes gràcies. De jovenet, a 10 anys, a 12 anys, vaig tenir la sort de conèixer un pintor extraordinari, gironí, que era el Roca del Pec. I se m'emportava per allà a la catedral i per allà darrere, feia un esquema amb una canya o un tros de branquilló de plata i feia un esquema. I a l'aquarel·la, a 20 minuts, mitja hora, la ventilava. A mi de nano, és d'aquelles escenes que dius, escolta, jo com sigui gran, m'agradaria ser com aquest senyor. O sigui que és tan maco això. Ho he més o menys practicat, com una merdeta de pintor, però aquesta la porto de petit. En canvi, això que has comentat tu, sempre hi ha altres coses que dius, escolta, no podria provar-ho, això. Llavors veus aquests pianistes que foten aquests concerts, cau la mà, això és un altre món, i un vaig jo, desgraciat de mi, no? Per tant, coincideixo amb aquestes dues, diguem-ne, intervencions que heu fet. Que un metge quan visiti, i aquests que els esteu omplint d'humanisme, tingui un tracte no solament científic tècnic, sinó també humanista, això és clau, pel pobre desgraciat pacient. I per últim, em sembla que... Diu que comencem a envellir quan deixem d'aprendre. Per tant, escolta, encara pots aprendre piano, segur. Moltes gràcies. Jo tinc la sensació de que els que viviu l'art teniu la impressió de que el metge veu fetges, budells, fractures de fèmur
I nosaltres pensem que vosaltres esteu una mica carregats de manies, no? A veure coses molt exòtiques. La realitat a mi m'ha creat que jo penso que quan tens un malalt a davant no tens un fetge o una fractura, tens una persona amb tota una problemàtica i que moltes vegades ja només hi ha una cosa que és l'esquema personal. La manera com està aquella persona t'indicarà que està deprimit, que està animat, que està preocupat. Llavors, a vegades tens una fractura de fèmur, però al seu costat hi ha una hipoteca, hi ha 2 fills, una baixa laboral, i tot això fa que aquell malalt estigui més malalt i moltes vegades l'ajudaràs més arreglant problemes més secundaris que no pròpiament la pròpia fractura en si. Això és el que una mica m'ha semblat en l'art. L'art el que fa és que t'ensenya molt l'esquema corporal. Jo diria que a l'art hi ha 2 coses que t'ensenya. Una mica com viu la gent en aquell moment. Perquè jo, clar, jo a la universitat tinc un esquema, però ara vaig estar a Salamanca, em van ensenyar a la universitat i em van explicar que allà feia molt fred i que llavors tenien que patalejar un ratet i donar palmes per agafar calor. Que això és el que després s'ha dit el derecho al pataleo. Això ve d'aquestes històries. Coneixent tot això, vas veient una mica com viuen la gent en aquell moment, la problemàtica que té, i les patologies aniran relacionades també amb tot això i tindrà un factor. És una reflexió que jo penso. I el segon és el que m'ha parlat abans, que hem parlat dels peus. Jo, al no ser massa artista i no conèixer massa, me fixo en coses que jo toco, entre elles els peus. I així és com tu, mira, el peix, has comentat que hi ha esquemes per fer mans o esquemes per fer nassos, que jo és la idea que tenia. Tinc la sensació, i aquesta és la pregunta, que amb els peus no hi ha massa esquema. És a dir, que el peu es fa tal com raja. I llavors veus Jesucrist amb juanetes, Jesucrist amb dits en garra, en el peu, i Jesucrist que té el 5è dit sobre el... És a dir, va variant el Jesucrist, quan ell és el mateix, en funció del que el pintor veu al peu d'aquell senyor. I volia preguntar si realment és així o hi ha algun esquema. Bé, és probable que l'art de dibuixar també és una disciplina que s'aprèn, és a dir, és una qüestió tècnica en el fons, i per tant aquesta resposta diguéssim és més senzilla de respondre. L'altra, jo també podria fer una observació. Bé, no sé si és el meu cas particular, jo intento, i sobretot des que dirigeixo la càtedra, intento no veure només els metges com aquells que saben que només miren un colze o un fetge, perquè a mi això em crea una mica d'inquietud. Prefereixo més aviat que el metge tingui una mirada integral de l'ésser humà, i si a més sap d'allò que jo tinc la dolència, millor que millor. Però almenys no és el meu cas que jo vegi els metges així. Però també voldria estendre aquest comentari a la nostra pròpia disciplina com a historiadors de l'art, perquè potser a vegades també pot donar la sensació que nosaltres efectivament, és que anem per aquí, doncs ara, buscant només simplement aquesta qüestió del gaudi estètic, personal, que ja li dic que efectivament potser ens dediquem a això perquè d'entrada ja tenim un decantament, és evident que sí. Però potser també voldria reivindicar també el nostre ofici com a historiadors de l'art, o historiadors, en tant que disciplina, i en tant que sovint l'obra per nosaltres també és un problema. És un problema en el qual ens afrontem per intentar comprendre, i per tant per nosaltres és una disciplina que intentem aplicar-li quelcom de la metodologia científica per intentar resoldre aquest problema. És a dir, que sí que hi ha aquest component del gaudi estètic cap a l'art, però també entenem que nosaltres és una eina, l'entenem com una eina, com un mitjà de comprensió de la història en aquest cas. Bé, no sé si respost o no. I encara volia, potser lligant això, volia fer una apreciació a aquesta qüestió justament de les emocions. Clar, és veritat que les emocions, potser des del punt de vista de l'art teràpia o inclús més actual, que les emocions no es poden descriure en tant que subjectives o en tant que individuals. Bé, però és veritat que sí que es poden compartir. I que, esclar, l'art, si una cosa fa, és justament sovint compartir aquestes emocions. Però esclar, també hem de pensar una cosa,
que sovint bona part de la història de l'art ha intentat codificar les emocions. Clar, els exercicis acadèmics d'intentar a través de la fisiologia codificar un llenguatge gestual, que ja ve des del teatre clàssic antic, si ens hi parem a pensar, esclar, com a historiadors de l'art ens obliga que durant molts i molts anys de història de l'art tenim uns codis visuals. És a dir, i aquests codis visuals, ens agrada o no hi són, de la mateixa manera que el gest que ens ha ensenyat la doctora Morenta de benedicció o el signum arpocraticum o el còmput, és a dir, tot aquell llenguatge simbòlic i gestual, en el fons són codis. Són codis de representació visual, com ho han estat sovint també les emocions. Una altra cosa és que s'assolís o no copsar les emocions en la seva plenitud, però que la pintura de base figurativa ha intentat codificar les emocions, això és innegable, que ha estat així. Volia comentar que un dels pocs historiadors Tutkur que ha fet per primera vegada la revista Hispània, una de les revistes de referència d'història publicada pel CSIC, un article en base a la fotografia com a document, és José María Borràs, de la Complutense, expert en història social de la infància a Espanya, expert en història del treball infantil, i aleshores el seu interès per la infància des d'una perspectiva històrica l'ha portat a fer una investigació publicada el 2010 a Hispània, que és a partir de l'anàlisi dels retrats post-mortem dels nens, en moments en què hi havia un índex de mortalitat infantil molt important. I arriba precisament a la conclusió, diguéssim, que acabes d'exposar tu. És a dir, per interpretar quina escenografia organitzaven els fotògrafs davant la mort infantil, davant d'uns pares desconsolats que cridaven al fotògraf perquè posseir el darrer testimoni d'aquell infant, aleshores per interpretar la preparació de l'escenografia ell es va haver de remetre al barroc hispànic, a la pintura, a la presència d'àngels, a la presència d'ornamentació floral i per tant un codi visual conegut pels fotògrafs i que preparaven l'escena per representar retrats post-mortem de començaments del segle XX a l'Espanya d'inicis del segle XX. Sí, i fins i tot si veiéssim els últims World Press Photo que han sortit guanyadors, segurament arribaríem a la conclusió que hi ha uns codis perfectament establerts rere les fotografies guanyadores, per exemple, amb la tipologia pietat, per exemple, ¿no? Sí, yo quería apuntar a colación de lo que has dicho, y es verdad que posiblemente hoy, sobre todo desde el punto de vista psicoanalítico, no podemos hablar de las emociones como hecho que se pueda constatar objetivamente, pero yo creo que eso lo desconocían a lo largo de la historia anterior. Como lo desconocían, yo creo que hacían lo que les apetecía. Y lo digo hablando de los códigos, Avi Warburg, que era un investigador que para nosotros es el padre casi, crea un atlas que denomina Atlas Mnemosine, en el que él lo que hace es establecer relaciones de las emociones desde la creación del arte. Cómo a través de la imagen en el inconsciente colectivo se crea, que luego pues Jung amplió, pero se crea esos arquetipos artísticos a lo largo con símbolos que el arte maneja para transmitir miedo, temor, todo tipo de emociones. Y él establece, hay una biblioteca en Londres que él tuvo que trasladar desde Hamburgo, creo que fue, hasta Londres, porque fue perseguido. Y además él era un enfermo mental, era un esquizofrénico que tuvo que estar ingresado en una clínica durante bastantes años y que creó esta biblioteca y sobre todo creó un nuevo sistema de mirar, que fue a través de cómo a lo largo de la historia el ser humano comparte casi genéticamente algo que nos hace sentirnos de la misma especie, ¿no? Entonces, quería solamente que imagina, no sé si lo conoce, y si no lo conoce, el álbum de Mnemosine creo que debería, porque yo creo que es no solo enriquecedor, es una forma fantástica de mirar distinta. Sí, si me permitís, hay una cuestión y es que
casi bien para toda la raza humana, pero sobre todo para nuestra forma de ser y de ver occidental, nosotros tenemos un universo ecológico que son las palabras. Y no podemos desatraparnos de eso. Incluso los códigos visuales están confeccionados a través de las palabras. Por ejemplo, a los alumnos les hago un juego muy simplón, pero les hago una propuesta para que empiecen a entender que las cosas no son nunca como parecen. Y les digo, voy a nombrar un significante, voy a decir un significante verbal, a ver qué es lo que retenéis, ¿no? Le digo perro. Entonces dice, bueno, claro, sí. Yo, un perro, un pastor alemán, ¿cómo era? Pues era de color canela, no sé qué tal. Yo también, un pastor alemán, sí, ¿cómo era? Pues era negro, tal. No, entonces es un pastor belga. Yo un pipicán, yo hogar, yo no sé qué. Un mismo significante verbal remite a la forma en que nuestra historia se ligó a la adquisición de esos significantes. Y por lo tanto, aunque nos creamos entender, realmente lo más interesante es malentender, porque si realmente partimos de que nos malentendemos, tenemos alguna posibilidad de entendernos, si no, cada uno va a hacer su propio viaje. Pero quiero decir que con la lectura de lo visual, los códigos son verbales. És així. Doctor Bosch. Perquè bàsicament us anava escoltant totes aquestes intervencions tan interessants, pensava també en aquesta sessió del matí tan rica, i com que ens estan gravant, doncs he pensat que aquí hi ha molt de material per futures sessions, perquè estan sortint molts temes que cadascun d'ells mereixerà un acostament monogràfic, perquè a més estan en la filosofia de les càtedres convocants. Per tant, en aquest sentit ho trobo extraordinari. Jo, per limitar-me a unes quantes notes, perquè s'han dit tantes coses que me susciten idees, només em referiré en primer lloc a aquesta situació tan simpàtica que ha relatat el doctor Massaguer, de com ell identifica els pacients per als trastorns que els ha tractat. També ens passa als historiadors de l'art. A l'aula també trobem estudiants que són d'un estil o d'un altre, o que semblen sortits de la mà d'un pintor o de l'altre. Recordo una anècdota que expliquem molt a les aules nosaltres, per indicar també la importància, però alhora la irrellevància del concepte d'estil, entès només com un missatge o una lectura formalista, aquella història em sembla que era Berenson, que va veure un amic que ha estat en coma durant molts mesos a l'hospital a Londres i li diuen, ves-lo a veure que ja s'ha despertat, i quan el troba la primera pregunta que li fa, escolta, Déu l'has vist? Diu, de quin estil era? De quin estil és? Vull dir que aquest tipus de... Suposo que són vicis professionals, els desenvolupem tots. Més seriosament, jo crec que sobre aquesta qüestió de les emocions, aquest debat tan interessant i viu, m'ha fet pensar en un antic tema de la història de l'art, que és el paragone. És aquesta competència entre l'expressió literària i l'expressió plàstica, i dintre de la plàstica entre la pintura i l'escultura, que feia que Leonardo i Miquel Àngel tinguessin punts de vista tan diferents. Independentment de la conclusió que prenguem, em sembla que en tot cas el que és potser també una bona definició de la història de l'art és que és un combat per crear emocions, per provocar emocions, per definir emocions. I de la història de l'art, i per la història de l'art jo crec que se'n desprèn també que la nostra feina, alguns la fan millor que d'altres, alguns la fan extraordinàriament bé,
són els que ens guien, en part és, o en bona part, és la d'intentar, com crec que entenc que deies tu fa un moment, traslladar les emocions o transformar les emocions en un relat verbal. Jo crec que aquesta, en part, és la nostra tasca, construir bons relats a partir d'aquests referents visuals. I després hi ha hagut una sèrie d'intervencions també sobre aquesta qüestió dels galindons, dels dits dels peus. Jo simplement voldria recordar que, com ha dit en Francesc, la història de l'art, al llarg de la història de l'art s'han anat acumulant diferents codis de representació i que hem de tenir en compte que hi ha codis de representació que tenen la versemblança, la veracitat del natural com a divisa i altres que no, que en poden prescindir perquè, com també crec que ha quedat molt clar en la intervenció de la doctora Morente aquest matí, hi ha valors que passen per damunt de la naturalitat. Hi ha uns sistemes de representació de l'espai bàsicament jeràrquics, hi ha una voluntat de transgredir en qüestions proporcionals perquè convé remarcar la importància de determinats personatges, etc. Per tant, aquesta qüestió de la versemblança canvia molt, esclar, en els diferents períodes artístics. I l'última cosa que volia dir, de fet era la primera però s'han anat acumulant idees molt interessants, era felicitar a les professores de la Facultat de Medicina per aquesta assignatura i posar-nos a la seva disposició com a representants que som aquí de la Unitat d'Història de l'Art de la Universitat de Girona per si algun dia en podeu venir a parlar i a presentar-la i voleu que us donem idees o que us... Perquè jo també us volia fer una pregunta sobre això. L'assignatura també la feu fora de l'aula, aneu a visitar... Bueno, este año nos han invitado a venir a ver la exposición de Curarse en Salud y bueno, ha resultado muy interesante. Siempre tenemos la fantasía de ir a visitar museos. Tenemos muy poco tiempo, lamentablemente cuando cursan esta asignatura no es lo único que están haciendo los alumnos, entonces organizar algo es difícil y tenemos cero presupuesto. Cero. Entonces se nos hace complicado, pero sería, bueno, y la otra parte de eso, pero que si contamos con ayuda sería maravilloso, es que yo puedo ir a mirar cuadros, o sea, una exposición, pero tampoco puedo explicar, tendría que ser algo para que sea provechoso para los alumnos que puedan tener... Sí, eso lo hablamos después, sí. Sí, jo subscric les paraules del Joan i des de la càtedra també, i pensarem en buscar algun punt en comú. Bé, si no hi ha cap intervenció més, veient l'hora que és... Sí, endavant, perdó. Perdó, volia fer un últim comentari, un aspecte que també treballem a l'assignatura i que potser no hem comentat gaire, que és, i que hi ha molts articles de fet en relació amb això, que és com a vegades molts dels pintors de fet o tenien demència o tenien Alzheimer o depressió i com això també els afecta la creativitat. Jo crec que això també és un aspecte que ha sortit amb alguns pintors que hem treballat i que també és molt interessant. Això heu de tenir present que és una línia d'estudi i d'investigació molt viva recentment. Sí. Trobareu molta informació. Sí. No, tots no. Alguns és sobretot com pot afectar, per exemple, un estat de depressió o un bipolar o alguna cosa així, com afecta la seva creativitat. Ahir, per exemple, ens presentaven, un dels seminaris que ens presentaven els alumnes era sobre Van Gogh i totes les teories sobre si era bipolar, s'havia dit esquizofrènia, i com això
podia, bueno, i la seva depressió, doncs com això el podia, el va influir en les seves obres, no? I això és un aspecte també molt important a estudiar. Només volia fer aquest incís. Moltes gràcies. Em permets un moment? Sí, i tant. Sí? A veure, una qüestió, perquè, clar, estem sense donar-nos en compte, estem escurant, no? Cap al terreny d'allò verbal. És cert que es comencen a presentar, molts de vosaltres en tindreu coneixement, em sembla que va ser a la Complutense, o la relació entre la Complutense i l'Autònoma, que es va presentar una tesi doctoral basada en una investigació amb arts visuals, on hi ha pràcticament zero relato escrito y es solo imágenes, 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 imágenes que van creando no solo un relato, sino un relato absolutamente ramificado, que en vez de ir hacia una dirección, es como cuando éramos niños, ¿qué hacíamos? Ya, perdón porque parece un poco escabroso, ¿no? Pero cogíamos la caca, unos más que otros, pero la cogíamos, la modelábamos, ¿no? Nos la comíamos, pintábamos, la probábamos, si no nos la comíamos, ¿no? Probábamos, pintábamos. Hay un punto que tiene que ver con ese desandar, no volver a tener una relación escatológica con determinados materiales, sino en desandar esos terrenos que cogemos, ¿no? Que, como decía Aristóteles en la Tecné, ya las cosas siendo como son hubieran podido ser de otra manera. Para nosotros lo que nos interesa mucho es cómo hubieran podido ser de otra manera. Y las capacidades creadoras tienen que ver con lo verbal, pero también tienen que ver con la posibilidad de danzar, de cantar, ¿no? de tantas cosas. Y eso hace a que podamos pensar también otro cambio de paradigma. Por ejemplo, decíamos, el paciente no es solo una persona con una problemática física determinada, es la hipoteca, etcétera, suscribo totalmente esto. Pero no es solo una persona con dificultad, es una persona con capacidades creadoras. A una alumna mía va a un hospital, estaba haciendo prácticas allá y va a entrar en una habitación donde se le había asignado un caso. Dice, no, espera un momento, te queremos hablar, se trata de una familia, de un niño de 3 años, tuvieron un accidente, los padres han salido con magulladuras, el niño ha quedado tetrapléjico, ¿no? Esto es un choque brutal, pero este niño podrá vivir en relación a su dificultad o a su síntoma, o podrá vivir sus capacidades creadoras, que las tendrá aunque sea tetrapléjico, y como las tienen las personas que están al final de su existencia, o que están a punto de morir, o que tienen o que pueden tener una esquizofrenia, o una, no sé, cualquier diagnóstico, ¿no? ¿Cómo cambiar ese paradigma, que no es un paradigma asistencial, sino que es un paradigma de pensar que el otro tiene capacidades para hacer de sí mismo una presencia que le haga sentir vivo y real, como decía antes. Y eso me parece que como profesionales sí que estamos llamados, implicados a promover esa cuestión, a rescatar, a crear las condiciones para que el otro pueda poner en acto esas capacidades creadoras. Y para eso, de algún modo, pues si nos podemos desatrapar de lo verbal, seguramente no estaría mal. Pero una última cosita que me quedó. Muy rápido. No, muy rápido porque quería aclarar con respecto a lo de las emociones, de lo que había dicho Sara al principio, que bueno, estoy totalmente de acuerdo que cuando uno tiene una emoción y se conecta realmente con la emoción es cuando se enfrenta a la más grande de las soledades, porque es algo que no se puede realmente compartir. Pero el tipo de trabajo que Sara explicaba que hacemos no tiene que ver con entender la emoción de cada uno, porque eso sería otro tema, sino con que sí tratar de que más o menos expliquen qué emoción es y dónde están, qué es lo que están viendo que les hace sentir esa emoción. Ese es un poco lo poquito que intentamos hacer. Y, por ejemplo, una de las últimas pinturas que vimos en este curso, que era la del doctor de Fields,
tenía una alumna en la clase que tiene una hija pequeña y claro, la emoción que ella podía tener frente a una niña que se está muriendo teniendo una hija pequeña era muy distinta que la que iban a tener todos los demás, que eran chicos de 20, 22 años. Entonces, lo que nosotros tratamos de hacer, tampoco que me cuente la historia de su vida, pero sí qué es lo que está viendo que le produce determinada emoción. O como los monomaníacos de Jericó, que bueno, a algunos les daba miedo, otros les daba bronca, o sea, como que hay distintas cosas, y lo que nosotros tratamos de ver es que digan, bueno, ¿dónde están viendo eso? Porque la idea un poco detrás de eso es que esto también genera empatía, y es algo que bueno, que muchas veces en la carrera, bueno, sí, después ven bioética y esas cosas, pero que tampoco se lo plantean realmente con mucha profundidad. Realmente me parece maravilloso, lo digo de verdad, que tengan esa oportunidad. También podría ser dánzalo, píntalo, cántalo. Bé, per acabar, recordaré una qüestió important que la doctora Morente ens ha il·lustrat. A la llinda de la porta de la biblioteca d'Avi Warburg hi va fer inscriure la paraula mnemosine. Mnemosine és la mare de les muses i la portadora del record i de la memòria, sense la qual no és possible les arts. Bé, amb el record d'aquesta vetllada del matí anem a dinar, que també ens ho hem merescut.